Murprotec, empresa número 1 en España y en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'Oratge. Podem dir que estem al centre, a l'equador del Pont del Pilar. Els dos primers dies, aire i avui, marcats encara per l'anticicló, per l'estabilitat, també fresquet per la nit i temperatures calorosetes al centre del dia. Demà arriben canvis, això sí, de la mà del ponent, ja sabem que aquests canvis tenen poca incidència a la comunitat valenciana. Les temperatures mínimes d'esta nit s'han situat, s'han comportat, com els últims dies, temperatures per davall des de 10 graus a les zones més interiors. A les comarques més centrals, entre els 10 i els 14 i 15 graus. I a la costa, temperatures les més altes al voltant des de 9, fins i tot dels 20 graus. Ui, boiretes en començar el dia, ambient fresquet, però temperatures que tenen tendència a pujar al centre de la jornada. Es deixarà sentir el vent del sud-oest a partir de mig matí, migdia i de vesprada a la meitat sud de la comunitat. I a aquestes zones, les temperatures quedaran entre els 30 i els 34 graus. Un dia de calor. I demà esperem que arribi el primer d'uns fronts que arribaran al llarg de la pròxima setmana, perquè la pròxima setmana també vindrà marcada pels vents de ponent. Demà, aquest front de núvols avançarà des de l'interior, deixant el cel més ennuvolat, fins i tot algun ruixat, en principi de caràcter dèbil, que avançaran des de l'interior cap a la costa, o també de vesprada podria caure alguna goteta. I atenció a les temperatures, perquè encara es mantenen molt altes a les zones més costaneres de la comunitat. Començaran a baixar i s'agrairà a les zones del centre i de l'interior. Diumenge, de matí encara alguns núvols, alguns ruixats en punts de la costa, de Castelló i també de València. Ràpidament es campen els núvols, tindrem sol, això sí, temperatures més baixes i per començar la setmana, poc canvis dilluns, temperatures potser més baixes dimarts, perquè una borrasca que vindrà a situar-se al ponent de la península anirà enviant franges de núvols, però precipitacions ben poques. Keep the sky on your mind.